Del lluny Ausià indica les aigües termals d'Escaldes en Gordany. L'eufòria i l'alegria d'aquests infants de l'illa de la Reunió ha revolucionat Caldea. 20 nens d'entre 9 i 11 anys han ocupat les piscines del centre termolúdic. Entre crits i salutacions a càmera, els infants han gaudit del seu primer dia d'intercanvi. Aquesta és una molt bona oportunitat per a ells per conèixer una altra cultura totalment diferent a la seva. Conèixer una altra cultura, conèixer una altra població, amb el seu mode de vida, amb els seus costums, és també això, el jumelatge, i és això que descobren també els nostres fills aquí. Com sempre, hi ha la nineta dels ulls de la professora i d'altres que van més al seu aire. Els més atrevits han provat les aigües més fredes, mentre que d'altres han preferit l'escalfor de la sauna. En el poc temps que porten, Andorra els està agradant molt. La neige aussi pour la piscine, comment c'est bien organisé. Et aussi les gens parce qu'ils sont très gentils. Caldea, j'adore notre restaurant, on mange bien, c'est pas du tout comme la Réunion, il fait surtout très très froid. El cap de setmana vinent dormiran a cases de famílies andorranes. Abans, però, podran conèixer la neu i la muntanya. Per la seva banda, els nens escaldencs viatjaran a l'illa de la Reunió entre l'octubre i el novembre d'aquest any. Viuran de ben a prop la cultura tropical. Els nens de l'illa l'han mostrada a Caldea. S'ho han passat d'allò més bé, com si estiguessin a les seves platges.